Era el final de la Guerra Civil. Vam haver de fugir a l'exili. Hem caminat fins a França, sota la neu i les bombes. Hem passat la frontera. Ara som refugiades. I ens han tancat en aquesta platja, com si fóssim Púrria. La platja d'Argelers. Ni una caseta, ni aigua, ni menjar. Només la sorra i el vent del nord. Això és Argelers. L'infern d'Argelers.